Bon dia, Barcelona! Bon dia, Maria, bon dia, Manel. El comerç de Barcelona sempre al teu servei. Descobreix a més de 10.000 botigues una forma de comprar més propera, més amable, amb productes de qualitat i al millor preu. Durant tot l'any, els eixos comercials de Barcelona i tu, junts donem vida a la ciutat. Bon dia, Maria, bon dia, Manel. El comerç de Barcelona sempre al teu servei. Fundació Barcelona Comerç.